Des de Patriota Català Televisió volem relligar els 3 milions i anar tots junts per fer la DUI al Parlament de Catalunya. Cada dia a Patriota Català Televisió estem treballant per aconseguir-ho. Fem-ho possible i comparteix el nostre missatge. Junts ho aconseguirem. Relliguem els 3 milions. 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 Visca Catalunya de nou lliure. Benvinguts a la secció de notícies de la setmana amb la Matiota Darris. Jo sóc la Matiota Darris. I avui, patriotes i matriotes, us porto un especial que hem creat per fer un petit resum de les notícies que han marcat el 2023. El 2023 ha estat un any del voltatge polític. El resultat de les municipals molt favorables a PP i Vox va portar Pedro Sánchez a avançar les eleccions generals per sorpresa al juliol. Tot i no guanyar les urnes, el van afavorir per revalidar el càrrec amb pactes amb moltes forces. Els independentistes catalans s'han situat al centre de les negociacions i, entre d'altres, han obtingut una llei d'amnistia que ha enfurismat la dreta. A continuació, el nostre patriota Sam Darris ens farà aquest petit resum de les notícies més destacades d'aquest any 2023. Utilitza els nostres hashtags Relliguem els 3 milions i Save the Catalans. Junts ho aconseguirem. Visca Catalunya de nou lliure. 10 de març. El Parlament aprova els pressupostos amb el suport d'Esquerra, PSC i Comuns. S'evidencia així un canvi de socis del govern poc després de la sortida de Junts de l'executiu. En la negociació, Esquerra cedeix a l'exigència del PSC de comptar amb projectes com la B40 o el Hard Rock i s'obre a fer canvis a l'aeroport del Prat. 28 de març, Clara Ponsatí torna, per sorpresa, a Catalunya. L'eurodiputada i exconsellera creua la Jonquera sense passar pel Tribunal Suprem i és detinguda i posada en llibertat el mateix dia. El jutge Pablo Llarena la cita a declarar el 24 d'abril, però ja ha manifestada que no té intenció de presentar-s'hi. L'endemà de ser detinguda, viatja a Brussel·les per assistir a un ple del Parlament Europeu i un dia després torna a visitar Barcelona, aquest cop sense que se li imposi cap mesura legal. El 5 de juliol, el TGUE retira la immunitat a Carles Puigdemont i Antoni Comín, que continuen la batalla judicial a Europa amb un recurs al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Tot i que la Fiscalia del Tribunal Suprem demana que es reactivin les euroordres, el jutge Pablo Llarena no fa el pas a l'esquerra dels recursos presentats. 30 de març, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya condemna Laura Borràs a 4 anys i mig de presó i 13 d'inhabilitació per fraccionar contractes quan presidia la Institució de les Lletres Catalanes, ILC. Però demana al govern espanyol que la indulti parcialment per rebaixar la pena i que no hagi d'entrar a presó. Tots els partits menys Junts i el president de la Generalitat, Pere Aragonès, li demanen que plegui de la presidència del Parlament, ja suspesa en virtut del reglament de la cambra. El 9 de juny, el Parlament escull Anna R. com a nova presidenta amb els vots d'Esquerra Republicana i Junts
i el vot en blanc de la CUP. 28 de maig, eleccions municipals a tot l'Estat i autonòmiques a gran part d'Espanya. El PP i Vox s'imposen i pacten nombrosos governs locals i autonòmics, fet que suposa l'entrada de l'extrema dreta al poder institucional de forma generalitzada. A Catalunya, les municipals deixen a Junts la seva principal victòria a Barcelona, on Xavier Trias s'imposa a Jaume Collboni, que acabarà sent investit alcalde. I a la Colau, els resultats també porten canvis a Lleida i Tarragona, que el PSC recupera, i a Girona, on un pacte entre partits independentistes fa alcalde Lluc Salelles, guanyem Girona. Les municipals també atorguen una àmplia majoria absoluta al popular Xavier García Albiol a Badalona. Els grans resultats del bloc de la dreta obliguen Pedro Sánchez a moure fitxa i avançar les eleccions generals el 23 de juliol. En aquestes eleccions, una de les principals novetats és Sumar, coalició de partits impulsada per Yolanda Díaz, que incorpora Podem després de dures negociacions i vetos de noms, com el d'Irene Montero. Això porta al juny que aquest espai tingui la seva pitjor crisi. 17 de juny, Jaume Collboni és investit alcalde de Barcelona per sorpresa, gràcies a la decisió d'última hora de Barcelona en Comú de donar-li suport, que de retruc evita el retorn a l'alcaldia de Xavier Trias. El candidat de Junts havia tancat un pacte amb Esquerra que no arribava a la majoria absoluta. Collboni obté la vara d'alcalde amb el suport dels regidors del PSC, els comuns i el PP. Els populars posen com a condició que els comuns no entrin al govern municipal. 1 de juliol, Espanya ostenta la presidència del torn del Consell de la Unió Europea. El president espanyol Pedro Sánchez descarta presentar a l'Eurocambra les prioritats de la presidència a l'inici del semestre pel context electoral i acaba fent balanç al desembre en un debat marcat per pactes de la investidura com l'amnistia. Durant la presidència espanyola s'activa la petició de fer oficial el català a la Unió Europea i s'assoleixen acords i avanços en carpetes clau de l'agenda europea com la intel·ligència artificial, la reforma del mercat elèctric, les regles fiscals o el pacte de migració i asil. El 23 de juliol, Albert Núñez Feijóo guanya les eleccions generals, però el resultat afavoreix Pedro Sánchez. Les eleccions deixen un resultat incert i obert. El candidat popular obté la victòria amb menys suport del que pronosticaven les enquestes i sense poder sumar una majoria absoluta amb Vox. En canvi, el socialista Pedro Sánchez millora les previsions dels sondejos i podria sumar aliances amb tota la resta de partits d'esquerres i territorials per repetir el seu govern de coalició amb Sumar. Però a diferència de la legislatura anterior, aquest cop Sánchez necessita sumar Junts a l'equació. 20 de setembre, Josep Santacreu guanya les eleccions a la Cambra de Comerç de Barcelona i pren el lideratge de la institució a la candidatura independentista Eines de País, liderada per Mònica Roca. 2 i 9 de novembre, acords del PSOE amb Junts i Esquerra. El fracàs de la investidura d'Alberto Núñez Feijóo a finals de setembre obre les portes de la negociació al socialista Pedro Sánchez per intentar tancar acords amb Sumar, el PNB, EAC, Bildu, Coalició Canària i especialment Esquerra i Junts, per ser investit i formar govern. Tots els pactes es van negociant amb discreció. Els que més expectativa generen són els que es fan amb els independentistes catalans, amb qui s'acorda tramitar una llei d'amnistia.
Especialment sonada és la reunió del secretari d'organització del PSOE, Santos Cerdán, amb Carles Puigdemont a Brussel·les. Esquerra i el PSOE pacten el traspàs de Rodalies integral i per fases, que ha de ser una cosa o l'altra, dic jo, però bueno, i la condició del deute del Fla. Junts reivindica la figura d'un mediador que ve a llip el complement dels pactes. Setmanes després es fa públic que és el diplomàtic Francisco Galindo negociar amb la Moncloa canvis en el sistema de finançament i la participació de Catalunya en organismes internacionals. El 6 de novembre, en paral·lel als acords entre independentistes i PSOE per a la investidura de Sánchez, els jutges reactiven causes judicials que poden tenir relació amb la llei d'amnistia. El 3 de novembre, l'Audiència Nacional condemna l'obertura de judici oral contra 12 CDRs acusats de terrorismes en l'operació Judas. La Fiscalia demana 27 anys de presó per 8 d'ells. També l'Audiència Nacional decideix investigar Carles Puigdemont, Marta Rovira i 10 persones més per la seva vinculació amb Tsunami Democràtic. Tot plegat els mateixos dies que diversos estaments judicials mostren el seu rebuig a la llei d'amnistia i al terme lawfare. 13 de novembre es registra la llei d'amnistia al Congrés dels Diputats. La proposta posa el límit temporal entre l'1 de gener del 2012, això és del 2012, no pot ser això, Això deu ser una errata que estic corregint en directe, però ja ho entendreu, Podem anar passant. Inclou els actes determinats de responsabilitat penal, administrativa o comptable executats al voltant del 9-N i de l'1 d'octubre. El text, negociat sobretot entre Esquerra i Junts, s'havia d'entrar al registre de la cambra signat pel PSOE, Sumar i els dos partits independentistes catalans, PNB, EH, Bildu i BNG. Però els socialistes l'acaben registrant en solitari per tibentors d'última hora i aspectes tècnics entre cometes. La resta de formacions manifesten igualment el seu suport. La dreta, sobretot PP i Vox, mostren la seva disposició i criden a la mobilització. Els jutges conservadors maniobren per frenar la llei. El PP reforma el Senat per retardar-ne la tramitació i al carrer se succeeixen les protestes. A les portes de les seus dels socialistes, especialment a la del carrer Ferraz de Madrid, amb notable presència de la ultradreta i de simpatitzants del feixisme i el nazisme. El 12 de desembre, la llei supera el primer debat previst en la seva tramitació al Congrés. El 16 de novembre, Pedro Sánchez és investit nou president del govern espanyol, fins a 179 diputats de totes les formacions del Congrés, menys PP, Vox i UPN. Voten la investidura del líder socialista, que revalida així el càrrec, tot i no haver estat guanyador de les eleccions que va avançar. En el nou Consell de Ministres inclou els catalans Jordi Hereu, del PSC, a Indústria i Ernest Urtasun, Sumar Comuns, a Cultura. El PSC perd influència i un ministre, Yolanda Díaz, manté la seva vicepresidència segona. Sumar deixa Podem sense cap ministeri. Félix Bolaños es converteix en el ministre amb més paper polític en Sumar Justícia a presidència. I María Jesús Montero ocupa una quarta vicepresidència incrementant el seu pes al govern.
Sánchez també revalida Nadia Calviño al capdavant de la vicepresidència econòmica, que vol dir que el Sánchez una mica el que ha fet és els Podemos han quedat una mica, clar, han passat a ser casta, i llavors el que han fet és dir, mira, aquests de Sumemos, o com és, Sumar, o aquests són més guais, no? Són més joves i molen més, eh? Però l'8 de desembre és escollida per presidir el Banc Europeu d'Inversions. Collons, mira tu la Nadia Calviño, eh? és clar, és perquè ara ja maneguen amb l'élite. I la seva sortida de l'executiu espanyol obligarà a una reconfiguració, clar, perquè no pots estar allà al Banc Europeu d'Inversions, de president, allà, eh? I a la vegada, al govern. Seria com si tu mateix et compressis i et venguessis la carn, no? 5 de desembre, daltabaix a l'informe PISA, Catalunya recula en matemàtiques, comprensió lectora i competència científica, i se situa per sota de la mitjana espanyola i de l'OCDE en un primer moment. El govern no atribueix a una sobrerepresentació de l'alumnat immigrant a les proves, però el dia següent se'n desdiu. O sigui que no ho atribueixen a la massiva immigració, sinó que a les proves, però el dia següent se'n desdiu. O sigui que sí, que no vull dir que això, però sí que ho vull dir, eh? El president Aragonès convoca la cimera amb els grups parlamentaris per abordar els resultats on l'executiu anuncia un grup de treball format per la comunitat educativa amb l'encàrrec de proposar millores per al sistema. En l'àmbit educatiu, on Anna Simó ha agafat el relleu com a consellera de Josep González Cambray, també s'activa el debat sobre l'ús del mòbil a les aules, clar, amb una mobilització per part dels grups de pares i amb un informe del conseller escolar que aposta per restringir els mòbils als instituts en lloc de prohibir-lo. Ah... i crear escoles lliures de mòbil a primària. Home, a primària, clar, que és a primària, que és fins als 12, no? O fins als... no ho sé. Bueno, això... ui, si tens de tirar d'aquest fil, ui, si tens de tirar... et pots distreure 2 dècades amb això, eh? Crear escoles lliures de mòbil a primària. També continua el degoteig de sentències pel català a les aules, com ara el cas d'una escola de Canet de Mar, on el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha obligat a fer una assignatura més en llengua castellana. Mentre una missió d'eurodiputats visita Catalunya per analitzar el sistema d'immersió lingüística, entre crítiques per la seva composició formada majoritàriament per membres de partits de dreta, ultradreta i liberals, claro. Que venga Vox a decidir si les escoles catalanes estan ben gestionades, hombre, i a tomar les decisions que consideren. Jo ho trobo clar. Des del punt de vista del que lo dejó todo atado y bien atado, em semblaria bé. Què vols que et digui? I clar, si hagués estat educat en el franquisme, com la majoria de gent que viu ara mateix a Catalunya i a Espanya, on es va educar la gent? Doncs amb el franquisme i amb aquesta farsa de democràcia que sembla que ara, com que hi ha entre el Felipe i el Aznar, o sigui, el Zapatero i l'Aznar es van quedar pobres. El Teatrillo ja no, eh? Necessitaven enanos i necessitaven súmates i mogudes d'aquestes, no? Molt bé, 21 de desembre. El president de la Generalitat, Pere Funguet, i el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, es reuneixen al Palau de la Generalitat. Tots dos mantenen les discrepàncies sobre un referèndum d'autodeterminació a Catalunya, però mostren entesa en avançar. També mostren entesa en avançar cap a una millora del finançament, eh?
que, bueno, aquella cosa de tota la vida, d'en Mas, no? Com en deien, d'això, del concert econòmic. També arriben a 5 acords concrets, eh? Aviam, un moment, això ho vull veure jo, eh? Això ho estic llegint en directe, eh? O sigui que ara ens en donem una sorpresa, igual han pactado algo, eh? Reunió de la taula de diàleg durant el primer trimestre del 24. Hòstia! Sigue, aviam. Una llei orgànica que garantia... de garantia del plurilingüisme pel dret de la ciutadania a dirigir-se a l'Administració General de l'Estat en català. Aviam. Però això ja se suposa que ho teníem, no? Allò de l'Estatut aquell dels anys 70, que dels nostres pares, eh? Allò no ho teníem ja. Que no podies tu... Ah, resulta que no se podia, tu. Que havies estat distraient fins que la gent se'n donés compte de que no... lo podies fer a últimes, eh? Molt bé. O sigui... que començaran a treballar amb una llei orgànica de garantia del plurilingüisme pel dret de la ciutadania a dirigir-se a l'Administració General de l'Estat en català. Molt bé, hòstia, molt important. El traspàs de la... i l'altra cosa, eh? El traspàs de la gestió de l'ingrés mínim vital, el IMB-baixa, el desenvolupament de l'acord i calendari per avançar en el traspàs de Rodalies i impulsar i finançar el projecte per a la instal·lació a Catalunya d'un centre tecnològic de producció de xips. I ara ja deixaré la meva opinió. Això, si us ho heu posat, us ho mirarem de posar lo més accelerat possible. Tot aquest anyo de Betty la fea, eh? Que hi havia gent que deia que no, que ara sí que ho faria el Funguet, eh? O el Pedro, que lo tenía todo solucionado. Això, si t'ho has passat amb càmera ràpida i has sigut capaç d'aguantar aquest puto bodrio, vale? Imagina't si has anat a comprar gorres, o anar a defensar a la Marta Díaz, o jo què sé, mare de Déu. No, ara em faries dir, tot això que acabes de llegir, què vol dir? Betty la fea, temporada 2843, el retorno de l'alma perdida. Saps per què? En aquestes sèries, clar, com que n'hi ha algunes de sèries de soaps, no?, que en diuen els anglesos, i, bueno, sèries, sí, de tota la vida, el Friends, no?, de les sèries de que les vas seguint i com... Quan una sèrie et funciona molt, què passa? Que se't van morint els actors. Clar, collons, tu vols que sigui un príncipe de 15 anys con el pelazo de la muerte i el pobre home en té 94, saps? I dius, hòstia puta, que clar, que se t'anirà molt llens, que fan que els canvien, no? Els van canviant els actors, que no depengui d'un sol actor, sinó que jo en tinc a diversos que els puc anar intercanviant perquè no depèn d'un, no tens un rei clar, sinó que és, bueno, una auca, no? Tu estàs creant una auca per distreure, no? Ai, que ara el Funguet s'ha posat aquestes botes d'aigua i li rosa aquí l'ingle. Bueno, pues què vols que et digui, el novembre i aquí a l'hivern, pues, plou a vegades, eh? I si t'has de fotre unes botes d'aigua, pobre Funguet, eh? Però clar, amb ell li porten. Ve el conductor, eh? Li posen una pequeña escalerita perquè baixi de la limusina i res, i el porten cap aquí, li fan el menjar i li fan tot, no? Perquè ja venien de cuna, nano, que ja venien de cuna, que allò que diu el Reventós, aviam, hem de ser realistes, que així ja s'ha vist. Tot això és un teatre, nanos, tot això és un teatre, i com que només hi ha un reino i un estat, que no n'hi ha dos, que no hi ha institucions catalanes. Són actors de les institucions espanyoles del Reino d'Espanya. Mira que posen el teu DNI, eh?
són institucions espanyoles. El que passa que els catalans, com que som l'última colònia espanyola, vam perdre Cuba, vam perdre tot allò, que era tot d'espanyol, les pàtries d'Espanya i tot allò, i tal. I, bueno, i els gallegos baixen el cap, els valencians, bueno, volen fer veure que no som lo mateix, que ja ho sabeu, que jo aquest any passat que vaig anar a fer allò de la música màquina, estàvem allà a baix de tot d'Alicant, allò era Múrcia, allò era Múrcia, i allà parlàvem català. Bueno, vols dir-li valencià? Digue-li valencià, però no pot ser que ens estiguem entenent perfectament. I que tots els espanyols, en plan, què lo hacen para faltarnos el respeto? Allà a Múrcia, tio! O sigui, els països catalans són una realitat històrica. No m'ho invento jo. Tu pots dir que nunca fueron un condado. Escolta, no, menja'm els ous, nano. Escolta, que això, la realitat històrica dels països catalans. Que sí, que tu pots invertir tot el que puguis i en destruir-ho i en desacreditar-ho i esto nunca existió i que no hablan mallorquín, que eso no es catalán, que es mallorquín i que lo que hablan en castellón es castellonés, hombre. Que sí, home, que sí, va, m'afaitaràs. Llavors, bueno, escolta, us hem estalviat un any de dolor. Si ho veu viure en directe, tot això que us he llegit ara de mala gana, perquè, clar, no em fotré aquí a gravar això aquí. Hòstia, bé que m'he equivocat amb una paraula. Va, és Beti la fea, home. Si és més de lo mateix, i ara què? Que si reuniran, i que si no reuniran. I que encara els de l'ANC et vendran una puta gorra, ja ho veuràs, ja ho veuràs. Estem a fase de conclusions i la qüestió és aquesta. Nosaltres seguim. El nostre pla és clar. Hem tingut algunes ingerències. Ja ho sabeu, ja ho sabeu. Hem detectat una cosa, ¿vale? I és que quan hi ha algunes donacions i algunes aportacions molt ben intencionades, i agraeixo moltíssim, tu ja ho saps. Jo no, això no ho oblidaré mai. Ja ho saps, ¿vale? Però hem de marcar la línia del que acceptem. Perquè quan l'aportació comporta control, esbiaix o trencar el protocol de funcionament de la comunitat patriota, que la comunitat patriota no deixa de ser una comunitat d'herois. Sabeu que sóc un gran recomanador i un gran aficionat a Joe Dispenza i les seves obres, el Deixa de ser tu, el Tu ets el placebo i el Becoming Supernatural, que no sé com es tradueix al català, però que us el recomano, és una feina importantíssima. Hi ha un concepte que descobreixen en, bueno, moltes coses, en la bioquímica, de com reaccionem, de com som, etc. Però un concepte molt interessant és que en els grups d'ocells que volen, quan tu veus un grup d'ocells que vola, o un grup de peixos que nada, des de la nostra perspectiva humana, diguéssim, que hi ha d'haver-hi un rei, ha d'haver-hi un que lidera a tot el grup. Però això no és natural. No és el que succeeix a la natura. El que és èxit a la natura perquè els ocells puguin sobreviure i recórrer grans distàncies que serien impossibles per un individu sol, és perquè lideren tots. I això depèn de quan et prepares per liderar, l'educació que reps, com et deixes influir pels opinadors de bar, val? Per això tenim un protocol clar d'actuació, val? Bueno, us hem explicat una miqueta l'any de merda de la Beti la fea aquesta de la gestoralitat i del Pedro Sánchez i de la puta mare que els va parir tots, i haurem de
limitar les sortides de to en la nostra comunitat, perquè nosaltres l'única cosa que volem fer és donar exemple i deixar-li veure als que estiguin disposats a posar-hi l'esforç, que vol dir el protocol. Nois, si a aquestes alçades no sabeu de què us parlo, no sé, doncs aleshores no sé què feu aquí, val? Llavors, el protocol el pot tenir cadascú la seva mà i es pot convertir en un nou líder d'aquesta xarxa, val? I fer un grup més gran, però un grup en aquests termes. Tot el que no sigui fer-ho d'aquesta manera, us garanteixo que serà fracàs. I algun dia, tant de bo, espero, que ens trobem a través de les pàgines d'aquest protocol, perquè llavors sabrem segur que hem guanyat. Vinc a Catalunya. Visca Catalunya de nou i lliure.